No sé com ho hem aconseguit. Però el temps se'ns ha ofert. Tornem a tenir 20 anys i marxem cap a Tamariu. A peu. Aquest cop a peu. Lentament, ja ho sabem. Hi ha la cala breu. I els petons que deixaren dins les petxines. Les onades menudes que encara guarden les petjades. I el vent. El vent que t'espentinava el riure i les piguetes de les espatlles. Ombres. Ombres. Som just a la vora del camí. Un xiprer guarda el cant d'encens amb què els acomiadaren. I les flors, el condol que ens oferiren. Tu i jo, desposseïts d'urgències. Àngels, el sojorn d'altres àngels. Un murmull de Dylan entre les herbes. Blau silenci a les butxaques. Ho veus? Ho veus. Tot torna a ser a lloc.